Les obres de restauració de l'Hospital Gòtic de l'Hospitalet de l'Infant avancen a bon ritme. Així ho han pogut comprovar la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Núria Ortiz, acompanyada del tècnic de Cultura i els arquitectes encarregats de l'obra aquest divendres al matí. Bé, les obres, per lo que ens han dit avui, van a bon ritme, sí que hi ha un petit retard, però esperem que per l'estiu tots puguem visitar la torre i puguem visitar el pas de ronda que estan fent i que aviat puguin entrar també a treballar per fer el centre de visitants. El centre de visitants comptarà amb dues plantes. A la planta baixa hi haurà la recepció i s'hi explicarà el monument en relació amb la plana del Coll de Balaguer i a la primera planta s'hi incidirà sobre el concepte d'hospital en l'època medieval i també sobre la fundació de l'Hospital del Coll de Balaguer, la vida de l'hospital i la seva arquitectura singular. Per difondre aquests coneixements d'una forma entenedora i amena, es faran servir elements de comunicació audiovisual i interactiva. Això que estem fent aquí, darrere la paret